Aquest poema el vaig escriure fa uns dies, quan van arribar els ballesters. Els ballesters són uns ocells que semblen falciots, són uns falciots però molt més grans amb la panxa blanca. I no s'han de confondre amb les ornetes, que també tenen la panxa blanca. Vinen aquí, es passen tot l'estiu i ens acompanyen amb els seus crits. He baixat la brossa, tota jo amagada dins l'abric, caminant de pressa, amb guants que hauré de treure'm amb un cert fàstic. El carrer és un desert. Les finestres de les cases són ulls i boques de vida closa. Un nen plora, una noia crida, un gos borda, un home fuma recolzat a l'ampit. I de cop, oh meravella, han arribat com cada primavera els ballesters. Vols sinuosos, crits juganers, reis de l'espai. He deixat la brossa en el seu cau i he volat amb ells, lleugera, amunt i rient, convençuda de que, si ells han tornat, com sempre, també retornarà l'esperança.